tros de fòssil, És espectacular. A més, forma pràcticament perfecta. Irene, molt bon dia. Molt bon dia. M'has portat, a veure, jo et diria, m'has portat, després m'ho corregeixes, roques, minerals, fòssils? Perfecte, roques, minerals i fòssils. Dic ara bé quan ho dic al revés. No. El fòssil és força clar, Sí, amb aquest entorn que estem, doncs, per no trencar les del terra et porto roca. És que a més formen part de... Clar, és que la roca en si, que dius, mira, la muntanya, formen part del nostre entorn, i avui que estem a la plaça del Rei rodejats de pedra. Què ens explicaràs avui, Irene? Doncs mira, jo vull recordar allò que fèiem a l'escola, que de fet hi havia un anunci, no?, de hi ha roques metamòrfiques, te'n recordes? Les calcàries. Doncs de roques tenim les sedimentàries, molt bé, tenim les metamòrfiques, les ígnies, i després tenim els meteorits, però que no venen d'aquí de la Terra. No, cert, aquests ens venen una mica de lluny. Dins de les sedimentàries, que són les que es van fent per capes de sediment, tenim unes especials que són les calcàries, perquè tenen calcita. Val. I la calcita reacciona amb l'àcid clorhídric. Per tant, jo avui he pensat, ja que t'agraden els reptes, veníem l'altre dia de fer obres, És més, els nostres espectadors ja esperen aquesta secció, Irene, perquè sempre em fas fer coses. Doncs avui faré fer coses, perquè... I em fa por, perquè veig unes ulleres, veig un martell... Clar, jo no vull que prenguis mal, jo com que ja porto ulleres i t'he portat unes ulleres per tu. Me'ls haig de posar, oi? Bueno, clar, sí, esclar. Perquè, clar, saps què passa? Ara ve quan... Ai, molt bé, va. Perfecte? Sí. Sembla que vagis a fer... Gràcies, Irene. A sota del mar, a fer bussejar més prop. El que faci falta. Clar, per saber si és calcària o no, hem de tallar-la, hem de trencar-la, perquè necessitem tall fresc. Molt bé. Perquè podria reaccionar amb qualsevol brutícia d'aquí. Val. Llavors, si et sembla, ens traslladem. I tant, home, només faltaria. Què haig de fer? A veure, jo et deixo el martell, et vaig portant... Em deixa el martell, mostres, i hem de fer cop fort. Que m'ho estàs dient de veritat, això? Que haig de partir això? Sí, tu cop fort. L'Ivan, que està darrere la càmera, repeteixo, carinyo cap a la càmera. Ojo que vaig, Ivan? Anem-hi. Som-hi. Cop fort, Cop fort. Una mica més fort, quasi. Hi ha una escletxa. Això va molt bé per desestressar, Això va molt bé. Ui, no us dic res, doncs. Perfecte! Tenim tall fresc. Sí, perquè aquí se'ns ha tallat, llavors tot això no ha estat contaminat amb res més. Que n'haig de tallar més? Que ara ja m'he emocionat, Ara t'has emocionat i ara em vols trencar bastantes. Clar, per saber si és calcari o no, avui també et porto guants, Avui és tot de... Avui és un kit, avui em fas un completo. Sí, avui és tot d'alta seguretat. Doncs agafarem... Tenim dues pipetes i tenim àcid clorhídric diluït. L'àcid clorhídric? Seria com el sal fumant. D'acord. Sí? Sí. Llavors hem d'anar una mica en compte perquè... Jo no he estat mai hàbil posant-me guants. Els guants, els globus, tots els temes aquests de làtex no t'acaben d'anar bé. Gràcies, Irene, molt mona. Entre tu i el Pere Miquel em teniu fregida. A veure... Agafem una mica d'àcid clorhídric i el posem directament a la roca. Tu la tens molt ben posadeta. Sí, allà, jo la giraré. Però on aquí, la tiro? el tall que hem fet fresc. És que no sé d'on l'he tret jo, el tall. Jo diria que el tens aquí, no? És aquest? Sí. Aviam. Mira, la teva reacciona una miqueta. Sí, reacciona. Sí? Sí, goita aquí, Mira, tallem aquesta, que aquesta... Oh, i tant! Ai, sí, fes-me tallar coses, va, que així... Alerta, Ivan, vaig, Maria Santíssima. Perdoneu, I torno una mica, Ara sí. Vale, aquí sí que veiem perfectament, perquè aquesta estava pintada. Puc agafar-la mentre tu tires l'àcid, Sí, per això portem guants. Ja, però... Déu-n'hi-do! Mira, aquesta sí que en té, de calcita. Aquesta reacciona moltíssim. Doncs això és el que ens ajuda a saber que aquesta és una roca sedimentària i és una roca calcària, que té o calcita o aragonita, perquè ens reacciona amb l'àcid clorhídric. Qualsevol altra pedra que trobéssim pel carrer, que no fos d'aquest tipus, que fos una magmàtica... Tipus aquesta? Provem. Provem? A veure, aquesta... Quin tipus de roca has dit que era, aquesta, Irene? Aquesta jo no t'ho he dit encara. Que té truc, aquesta. Ara bé quan no la puc partir, oi? No. És això? Puc? Go ahead, sí. Va, anem-hi. Oh, Irene, perdó. T'he fet mal, Irene? Perdonada. No, aquí no ens fem mal. Tot sigui per la ciència. Molt bé. I aviam si reacciona.
Doncs aquesta no reacciona. Sí? Perfecte, aquesta no és calcària. Però la gràcia és que s'ha d'esperar a fer el tall fresc, que no podem anar llançant àcid clorhídric per les roques pel món, a part que no està bé, perquè l'aniríem contaminant. No seria qüestió d'anar... Sí, perdent... Em puc treure els guants ja? Sí, perfectament. A part d'això, les impureses de fora també ens afectarien i podrien reaccionar i podrien portar error. Per tant, si volem saber si una roca és calcària o no, hem de fer tall fresc. Perfecte, ens ha quedat claríssim. Tall fresc. La roca és roca perquè té barreja de minerals, no és una cosa pura. De fet, és el que forma quasi tota la nostra escorça. Però a vegades tenim la sort, com aquí... M'agraden tant els minerals. Saps que jo tenia allò, quan era petitona, tenia aquelles caixetes, saps aquelles caixetes de col·leccionables de minerals? Doncs aquestes sí, són una mica també recull històric de coses personals, perquè mira, aquesta és malaquita, hi ha un poema de Rubén Darío sobre la malaquita, i a mi m'agrada molt. És preciosa. La malaquita o qualsevol mineral no només es caracteritza per el component químic, no? Doncs, si fos carboni o si fos... sinó també per l'estructura interna. Els minerals han de tenir una estructura cristal·lina concreta, que es repeteix. Per això té com formetes de cubs, formetes concretes. Aquesta és olivina, i l'olivina té com aquesta estructura... L'olivina pot ser que hagi vist jo que la fan servir per fer braçalets, anells, que sí? Exacte, perquè els minerals tenen tendència a que els fem servir com pedres precioses, no? Com a joies. Perquè aquesta jo em sembla que l'he vista feta així en pedretes petitones, feta tipus això, collaret i demés. De fet, l'estructura és tan important que pensa que el carboni pot fer diamant i pot fer la mina del llapis, el grafit. És el mateix, amb dos són només carboni. Passa que l'estructura canvia tant que... I aquest és molt especial perquè l'altre dia... Que bonic Això és selenita. I l'altre dia fèiem la fibra òptica. Doncs això és una fibra òptica natural. Mira que recorda molt, us en recordeu, del programa de l'altre dimecres, aquelles filets... Doncs aquesta pedra... I si no, poden recuperar al nostre web, que ja sabeu que teniu totes les seccions de l'Irene recopilades. Doncs aquesta pedra, si l'il·luminéssim, passa que aquí és complicat a l'aire lliure, però ens faria exactament el mateix, ens transmetria la llum d'una banda a l'altra. I l'origen de la fibra, pràcticament, o sigui, seria la fibra òptica mineral, natural, de la natura. És preciós, molt bonic. I dins de totes aquestes, que per exemple, doncs, aquestes no són sedimentàries, no aquesta tampoc... Em puc treure les ulleres, Irene? Et pots treure les ulleres. No per res, però saps què passa? M'apreta una mica el cap. I entre micròfons... Sí, i entre... Ai, de veritat, ja us ho dic ara, això de fer ciència és tremendo, Ens encanta fer ciència. Doncs també volia portar el que trobem a les roques sedimentàries, no? Que són aquests fòssils que començaves la secció. Que macos són. Aquests són recollits, que això no s'hauria de fer. Abans, quan jo els vaig recollir, encara es podia. Ara hi ha una llei molt estricta. Si no, els hauríem de recollir. Però aquests són del poble de la meva mare, d'allà d'Aragó, perquè era una zona on fossilitza tot molt bé. No tot arreu és fàcil trobar fòssils. Necessites un cert material, necessites també que siguin finets, la sorra perquè cobreixi tot. A la zona del Baixes també n'hi ha, en alguns, a la zona de Montserrat, sí, se'n troben. Però clar, és això, ara no els podem agafar. Ja sabeu que això està ara molt vigilat. Perquè, a més, també és patrimoni. És patrimoni nostre, de tots. Clar. Llavors, de fòssils n'hi ha de diversos tipus, com aquest que s'ha ensenyat al principi, que aquí hi ha un canvi de composició del material. Això ha petrificat, no? I era un cargol que ha anat canviant els seus elements químics per pedra. Però hi ha altres, com per exemple, aquest encara no, però aquests que són més com de motllo, no? Que ens deixen com la seva forma. Doncs això, si volem jugar a fer fòssils, també ho podem fer. Exacte, farem un fòssil. Tenim un minut i mig, què et sembla? Podem fer un fòssil en un minut i mig? Doncs i tant. Mira, aquí tenim petxines, no? Això serien... Aquesta m'agrada. Perfecte, doncs teva. I què faig? No deixa de ser una resta d'animal o de la seva vida que quedaria impregnada en un territori. Això és el terreny. Que bonic. Tu pots fer, per exemple, d'arrossegament, no? Que l'animal s'arrossega i fa petjadetes. Però o sigui, faig que s'arrossegui? Per exemple. Així? Sí. I faig...
aquí tindríem... Això seria un fòssil. Ah, que a vegades pensem que sempre ha de ser l'animal. No, les restes de la seva vida, del que ha fet. O sigui, el caminet que ha fet... També és un fòssil. Molt bé. Podríem enclostar-lo, si vols aquest o un altre. Mira, en faig un altre. Faig una petxineta. Sí, una petxineta. No, que em deixes fer aquesta. Espero que no trencar-la, però... L'apreto, Exacte. No li faré mal? No li faràs mal. Segur, Segur. Que no es trenqui, Jo crec que no. Clar, aquí podrien passar dues coses. Podria passar que amb el temps això quedés soterrat i anessin canviant els materials químics i anés petrificant, o podria ser que sortís, a veure si em surt bé, i ens quedés el motllo de l'estrella de mar. El nostre fòssil. Això també seria un fòssil. Irene, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat l'origen d'entrada dels fòssils, que ja no només és aquest, sinó que la seva vida també és, i en un entorn com aquest, la plaça del Rei, donar-nos significat més que mai a la roca, la pedra i el mineral. Moltes gràcies, Irene. Gràcies a tu.